Estimades i estimats habitants de l'Antropocè, l'actual època del període quaternari terrestre, caracteritzada pels efectes que les activitats dutes a terme pels sapiens sapiens han tingut sobre els ecosistemes. Ha arribat el moment de presentar-vos el nostre convidat, Antonio Turiel. Hola, Antonio. Què tal? Bé. Bé, moltes gràcies per atendre'ns a Samaruc Digital. Aprofitarem per a resoldre molts dubtes, així que en primer lloc i per a ficar-nos en context. Vaig aprofitar aquesta analogia que fas tu al teu llibre Petrocalipsi, dient que el dièsel és la sang de la civilització i l'acer és l'estructura òssea. Estem en reserva de dièsel i d'acer. Quin és el panorama que podem tindre al llarg de la pròxima dècada, per exemple? Quina radiografia faries d'aquest cos civilitzatori? En aquesta dècada, sobretot, el que veurem és un descens relativament ràpid del metabolisme de l'economia mundial. Què vol dir això? Pues que hi arribarà menys energia i menys materials. I això és inevitable, és inexorable, degut al procés d'exhauriment de les matèries primeres. No? El cas del dièsel és una cosa coneguda, la producció de petroli cru convencional, que és el petroli de debò que hem vist a les pel·lícules, està en caiguda des de l'any 2005. És a dir, des de fa 18 anys, no és una cosa que comenci a passar ara, no? I ha caigut com un 14%. S'han introduït altres coses per compensar, però ja no són exactament igual que petroli. Són substàncies que es diuen petrolis no convencionals i aquestes, algunes no valen per fer dièsel. Entre això i que no s'inverteixen refineries, perquè s'haurien de fer moltes adaptacions, però ja les petrolieres no acaben de creure mai massa en el negoci, doncs el que està passant és que la producció de dièsel cau i caurà ràpidament els propers anys. Ja ha caigut un 15%, i la previsió és que fàcilment pugui caure un altre 15-20% en els propers 4-5 anys, amb la qual cosa en 10 anys imagina't que pot arribar a caure al final. No? El cas de l'acer és diferent perquè el mineral de ferro encara no és escàs al planeta, però la producció de ferro sí que requereix bastant energia. En primer lloc, necessites carbó per produir acer, perquè necessites per diversos processos, i perquè l'acer al final és una aleació de ferro i de carboni, amb la qual cosa alguna font de carboni de bé, típicament carbó, i després pel propi transport, tots els processos que al final tots estan afectats pel dièsel. Aleshores, el que és inevitable que passarà durant les properes dècades és que en general l'activitat industrial s'haurà d'adaptar a aquesta restricció d'accés a l'energia i als materials en general, no només l'acer, però que l'acer és molt estructural, mai més ben dit. No? I aleshores, bueno, sabem que la reducció industrial és inevitable, la clau està en fer-la d'una manera que s'adapti bé per cobrir les necessitats de les persones. Què passa? Que això ara mateix és un discurs inacceptable per als poders econòmics, però estaries parlant de que hi haurà un retrocés econòmic, i aquest retrocés també és inevitable, perquè l'activitat econòmica ha de baixar, l'activitat industrial ha de baixar, i la clau aquí estarà en com pilotem aquest descens. Si ho fem d'una manera organitzada, adaptant-nos a el que hi ha, podríem apaivagar la majoria dels efectes negatius, tot i que hi hauria un descens d'activitat, però si no fem res i deixem que les coses es resolguin soles, doncs el que passarà és el que està passant ara. Inflació, pobresa, atur i cada cop més conflictivitat. Veiem el que està passant a França ara mateix. Aquí sabem com que hi ha un problema a l'edat de jubilació, però en el fons el que hi ha és una lluita contra el desbastament de l'estat del benestar. No? Aleshores, hem de comprendre que podem prendre decisions. El destí no està escrit en pedra, però hem de fer coses per evitar els pitjors escenaris i per això és important comprendre la situació en què estem. Si no fem res, evidentment que l'edifici industrial i per tant l'edifici social es podria esfondrar, però això no ha de passar necessàriament. Necessitaríem tenir una mica de sentit comú, però és igual. Bé, Antonio, i aclarim també un parell de conceptes que potser generen una certa confusió. Transició energètica i transició ecològica. És el mateix o no? Pots aclarir-nos aquests termes? L'ideal seria que féssim una transició energètica que fos una transició ecològica. Per què? Perquè tenim molts problemes ambientals. Tenim un munt de problemes ambientals. Un d'ells és el canvi climàtic, ara parlem contínuament, no? Però el canvi climàtic és només un de 9 límits planetaris que ja van ser identificats fa 15 anys. Encara hi ha un que no el saben calcular, però dels 8 que saben calcular, hem passat el límit de seguretat en 5 d'ells. I el canvi climàtic ni tan sols és el que està pitjor. Està pitjor la biodiversitat, està pitjor els fluxos biogeoquímics del planeta, el cicle del nitrogen, el cicle del fòsfor, i està peor l'ús del terra. I l'aigua està més o menys igual de malament que el canvi climàtic. Aleshores, és una necessitat fer un canvi
perquè no estem topant només amb un límit planetari, estem topant amb molts. I això de la banda, ambiental, diguem-ne. I després tenim la banda energètica i material. Hi ha limitacions de l'accés a l'energia i d'accés als materials. Aleshores, per poder fer front a tots els problemes de sostenibilitat, perquè aquest és el gran marc que engloba tot, el que hauríem de fer és una transició energètica, que en el fons hauria de ser una transformació ecològica i que hauria de ser una transformació social. Perquè el gran problema que tenim de fons, del qual ningú no vol parlar, és el nostre sistema econòmic, que està orientat al creixement il·limitat en un planeta que és finit i està entopant contra tots els límits. Què passa? El model de transició energètica que s'està dissenyant és un model intrínsecament insostenible, intrínsecament malbaratador de recursos, intrínsecament dolent des del punt de vista ecològic. Perquè què estem fent? Es traguem materials en altres països i contaminem d'una manera salvatge. Gastem una quantitat d'energia que no tenim, sobretot fòssil, per produir tot això. I ho destinem aquí per produir grans quantitats d'energia que no sabem aprofitar i que per poder-se aprofitar hauríem de fer un desenvolupament tecnològic increïble, un desplegament de cotxes elèctrics i hidrogen, tot el que vulguis, que requeriria més materials, més contaminació, més consum de fòssils, etc etc. Perquè la idea, en el fons, és no baixar-se del carro i seguir creixent. I per això hi ha aquesta discrepància entre el que hauria de ser i el que realment és. Val, Antonio, mirem ara al territori castellonenc i com bé saps hi ha dos projectes en marxa, la MAT i la Magda, una gran planta fotovoltaica que afectaria els termes de Coves de Vinromà i Benlloc i que té la seva corresponent MAT, línia de molt alta tensió, un projecte que afectaria també tota la zona interior de Castelló. Quines conseqüències pot tindre la instal·lació d'aquestes megagranges? Al final hi ha una cosa que és el que la gent veu més directament i és el tema de que tens una gran ocupació de territori. Això és el primer que es veu. Hi ha altres efectes, evidentment, perquè evidentment no sempre és compatible amb altres usos. I després, el que és la pròpia línia d'evacuació, sobretot si estem pensant en una línia de molt alta tensió, aquesta línia implica doncs, una gran ocupació de territori, que a més has de deixar distància important, perquè a més hi ha riscos d'incendis i de més, cosa que aquí ja només ens faltava això. Només ens faltava això, evidentment, però a més, clar, al final la superfície de territori ocupada no és en absolut negligible. I en el fons, per què es vol fer tot això? Perquè es vol agafar un munt d'energia aquí i portar-la ràpidament a un gran centre de consum, que serà Barcelona o serà València, però que en el fons no és realment per crear riquesa aquí. Al final és el món rural, amb baixa densitat de població, que ha de ser el subministrador d'energia per a llocs altament demandants, com pot ser una urbs com Barcelona, no? Una metròpoli. Jo veig encara pitjor. És a dir, no és que al final el que s'està parlant aquí, i és un discurs que s'està fent a tota Espanya, perquè a mi em contacta gent de tot arreu i és un problema generalitzat, s'estan creant moltes zones de sacrifici. I si se crea aquí, en el fons, igual que en altres llocs, és perquè el terreny és barat, és l'única raó. Hi ha una component especulativa molt forta, també, perquè no està clar que aquí realment hi hagi tant negoci com es pressuposa en el que és la producció d'electricitat. El negoci jo crec que va realment per un altre costat. I en tot cas, si aquests projectes tiren endavant i acaben sent una realitat, qui s'estarà beneficiant? Per una bombolla especulativa, pot ser? Segur, és per un problema que és molt gros, del qual curiosament ningú no parla, i és que el consum d'electricitat tant a la Comunitat Valenciana, com a Espanya, com a Europa, com a l'OCDE, cau des de l'any 2008, des de l'any de la crisi. Mai no s'ha recuperat el consum d'electricitat i, de fet, té una tendència decreixent. Aleshores, estem parlant d'instal·lar més i més i més sistemes de producció d'electricitat que, a més, tenen unes complexitats de gestió que no són petites, per un mercat que cada cop és més petit. I això no s'acaba de comprendre molt bé per què es fa, no? I, aleshores, en el fons, negoci principal no està a la producció d'electricitat. El negoci principal està a la construcció. Bàsicament estem reeditant una cosa que ja coneixen, que és la bombolla de la Totxana, però una versió 2.0. Ai, en fi, Antonio, el panorama és complex, eh? I jo voldria que ens acomiadarem amb un missatge una mica esperançador. En tot cas, ajuda'm a rebaixar el nivell de quantsietat que tinc. Et proposaria un títol per a un llibre que podria ser una cosa així com receptes per a sobreviure al col·lapse? Quins serien aquestes receptes principals? Què podem fer? O almenys què podem fer encara? Bueno, jo crec que es poden fer moltes coses. Jo, de fet, si escrivís un tal llibre, potser ho acabi fent, jo l'intitularia Ho vam fer. No? Ho vam fer. Sí, és crònica de com van arribar al 2050. No? Mm-hmm.
Seria una mica això. I aleshores, hi ha diversos aspectes que són importants de destacar, no? Un d'ells és, des del punt de vista científic i tècnic, tenim coneixements i tecnologies per fer allò que realment necessitem. És que hi ha un truc que és molt recurrent quan tu mires les planificacions energètiques, per exemple, el Pla Nacional Integrat d'Energia i Clima de l'Estat espanyol, que te diuen, Espanya necessita no sé quants gigawatts, no sé quanta energia, no? Diu, Espanya necessita? O són els espanyols i les espanyoles que ho necessiten? I quan tu vas a mirar les necessitats reals de la gent, resulta que les seves necessitats reals d'energia i de materials són fàcilment com la desena part del que s'està consumint ara mateix. O sigui, clar, quan tu dius... Ah, no... Necessitem la desena part del que s'està produint. Sí. Oh. Perquè la majoria de l'energia dels materials es malbaraten. I això són unes coses que explico molt sovint. Per exemple, ara mateix al planeta tenim una crisi alimentària molt grossa, però el 30% dels aliments van directament a les escombraries sense que ningú toqui per raons comercials. I tenim que, clar, gastem molt de petroli, tenim molt de petroli, però el 40% del petroli que es consumeix al món es fa servir per moure petroli, carbó i gas, per moure combustibles fòssils. Si te'ls treus de sobre, de fet, dius, ah, és que no tindrem energia, bueno, és que potser hi ha un 40% del petroli que ja no necessitem, no? Tenim el tema del cotxe, tenim el tema de la intensificació de les xarxes de transport en camions i demés. Totes aquestes coses es poden racionalitzar sense canviar el nivell de vida de les persones. Hi ha moltes coses que fem que les podem fer d'una manera molt diferent. I quan tu vas al nivell de lo que realment es necessita per mantenir un nivell de vida, un confort, un estat de benestar semblant a l'actual, hi ha diversos estudis que ens mostren que podrien tenir això consumint com la desena part de l'energia i els materials que consumim ara mateix aquí, en un model que a més se podria generalitzar tot el planeta. I tenim la tecnologia per fer-ho. El que no podem fer, i aquí és on està la mare dels ous i el veritable conflicte i la veritable lluita, és mantenir un sistema econòmic orientat al creixement en un planeta finit. Això sí que és impossible. I aleshores, al final, el canvi que hem de fer no és un canvi tecnològic, és un canvi social, és un canvi cultural, és pensar d'una manera diferent i aprendre a relacionar-les entre nosaltres i amb la natura d'una manera diferent a la que ho fem ara mateix. Bé, Antonio, doncs moltíssimes gràcies per compartir esta estoneta de conversa. Ha sigut un honor poder parlar amb tu i des de Samaruc Digital som metges conservacionistes, divulgadors ambientals, així que és de veres un privilegi poder comptar amb un referent com tu. Gràcies i que passes molt bon estiu. Gràcies i que ho passem tots.